La mostra de cuina, paisatge i turisme de les Terres de l'Ebre, Mescla, arriba carregada de novetats. Enguany la mostra de Deltebre suma 55 estants, amb més gastronomia, cellers i més propostes per degustar. Fins a 17 Mescla a bord, l'èxit de tastos pel riu Ebre i 3 nits de concerts. La regidora d'Enfocament Turístic i Sostenibilitat, Lola Casanova, ha explicat que tampoc faltaran els show cookings. El programa inclourà show cookings de cuiners mediàtics i de gran nivell, com poden ser Arnau París o Gessamí Caramès, Rafael Múria, juntament amb referents ja del territori com són Jeroni Castell, del restaurant Les Moles, i també ens acompanyen, com no podia ser d'una altra manera, cuiners autòctons del nostre municipi, també de les poblacions veïnes. Mescla compta amb 2 productes insignes, l'arròs i el vi, de la mà de Nomen Food i la DO Terra Alta. El secretari de la DO Terra Alta, Jordi Rius, ha afirmat que Mescla és un gran aparador per mostrar els vins del celler de les Terres de l'Ebre, mentre que des de Nomen Foods, Joan Tomàs, ha afirmat que la mostra permet donar a conèixer i apropar els productes del territori. I nosaltres, com a celler de les Terres de l'Ebre, volem que tasten els grans vins que s'elaboren a la Terra Alta, especialment encapçalats per la garnatxa blanca, que és el nostre símbol d'identitat, la nostra bandera, i des d'aquí animem a tothom a que ens vinguin a conèixer i a visitar. Contents de poder participar i de poder participar en aquest aparador dels nostres arrossos cap al territori i també tenir l'oportunitat i aprofitar d'aproximar l'empresa al territori, a la gent que en definitiva en forma part i en són els propietaris. Per tant, encoratjo a tothom que vingui. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha posat en valor el creixement exponencial de Mescla, que l'any passat va servir més de 108.000 degustacions. Que només en aquests últims 4 anys passem de les 10.000 degustacions que no havien passat en els anteriors anys, en els anteriors 6 anys, a pràcticament 110.000 degustacions, 108.000 i alguna degustacions. Per tant, un creixement exponencial d'una fira que parteix del 2016 del no-res i que del producte que ens caracteritza com a Terres de l'Ebre acaba fent bandera i aparador. Mescla 2026 ja ha donat a conèixer el seu cartell amb una composició central que sorgeix d'un mosaic de plats de ceràmica amb la icònica lletra M.